Els Reis de l'Orient han omplert els carrers de Vilafant acompanyats de les carrosses de les diferents entitats del poble. Tot i el vent, van ser molts els vilafantencs que no s'han volgut perdre aquesta nit màgica. Fins i tot els personatges de moda, com Chase i Sky de la Patrulla Canina, van acostar-se fins a Vilafant per veure la il·lusió de grans i petits. Tampoc hi van faltar els regals ben embolicats al damunt de la carrossa de ses majestats. A Vilafant, fins i tot els dimonis escuats van participar d'aquesta nit màgica amb l'esperança d'explicar a ses majestats que s'havien portat bé i així els deixessin regals. Els fanalets dels més petits del poble van il·luminar el camí perquè els reis trobessin les cases d'aquells nens i nenes que durant l'any s'han portat bé. Després de mostrar les seves carrosses pels diferents carrers dels nuclis de Vilafant, ses majestats van fer l'adoració a l'establia vivent, que des de les 6 de la tarda va acollir la Verge Maria i Sant Josep, acompanyats dels pastors. Els més menuts van aprofitar aquesta parada per fer-se fotos amb els reis i poder-los veure de ben a prop. Després, els tres reis van continuar el seu camí fins a l'Ajuntament, on els esperava l'alcaldessa i els regidors de Vilafant. Les emissàries reials van pujar al balcó amb ses majestats, on l'alcaldessa va fer entrega de la clau màgica que obre totes les portes de les cases del municipi. I els explicarem, la Queralt té una clau, que és la clau del poble, que obre totes les portes de totes les cases. Després, tots els nens i nenes van poder rebre el primer present de la nit de Reis, mentre explicaven a ses majestats quins eren els seus desitjos. Els joves patges, després de la cavalcada, van recuperar forces per seguir la nit per repartir els regals a les diferents cases de Vilafant. I després d'aquesta gran cavalcada, tothom a dormir aviat per deixar que els tres reis de l'Orient puguin repartir tots els regals.